Bé, bona vesprada. En primer lloc, com no pot ser d'una altra manera, els agraïments. L'agraïment al president de les Corts Valencianes, a l'amic Enric Morera, que mai no ha dit que no quan l'he invitat a presentar un llibre d'afers, però és la primera vegada que ho fa com a president de les Corts. I mai ningú president de les Corts havia estat en una taula presentant un llibre d'afers. També he de dir que mai no li ho havia demanat a ningú, no fos cas que haguera acceptat. També li he d'agrair a Romà, el director de la Biblioteca Pública de València, a Romà Seguí, que fa ja anys que coneguem i que ens ha obert les portes d'este magnífic espai per presentar el llibre. Una biblioteca que obre avui per primera vegada al públic per a fer presentacions de llibres i crec que és una iniciativa magnífica perquè fins ara aquesta activitat no s'havia fet o feia molt de temps que no se feia. A Ferran Arxilés, bon amic, autor d'afers, i diria que pot ser, si no qui més, un dels qui més profundament i sistemàticament ha estudiat els darrers anys, per dir-ho d'alguna manera, la qüestió nacional valenciana i no només la valenciana. A Vicent Baidal, per haver confiat en mi com a editor i en afers per publicar el seu estudi que avui presentem i que ja porta el número 81 de la col·lecció Recerca i Pensament, una col·lecció que també ho vull dir avui així, va començar dirigint el malaguanyat amic Manuel Ardit i que des que ell va faltar dirigeix jo mateix. Al president de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, el senyor Ramon Ferrer, per haver-nos volgut acompanyar avui en la presentació. I segurament també s'èmfasi encara a tots els que heu vingut, a tots els que heu omplert aquesta sala, perquè això sempre és molt d'agrair. Jo crec que presentar llibres no és fàcil, editar-ne no és fàcil, escriure'ls és menys fàcil encara i és un goig per a tots els que estem a la taula, però crec que especialment per a l'autor i també per a l'editor, perquè no dir-ho, que la sala estiga tan plena. Fa més de 30 anys que vaig decidir fer-me editor perquè aleshores pensava, i ara ho continuo pensant, que els historiadors no només haurien d'investigar, preparar tesis doctorals, fer articles científics, que és el que solen estar fent tot el dia. Evidentment, això també ho han de fer, això és una de les feines més importants que fan i l'han de fer si volem avançar en el coneixement del passat. Però el treball dels historiadors, els resultats de les seues investigacions, les interpretacions que fan dels fets que estudien, no haurien de quedar restringides a l'ús acadèmic, a l'ús dels col·legues. Pensava fa 30 anys, i ho continuo pensant, que cal també fer un treball de divulgació, rigorosa, això sí, però que arribi a un públic el més ampli possible. Jo crec que a poc ho anem aconseguint i la prova és com s'ha omplit avui la biblioteca, la sala. Crec que és per aquest motiu que amb el pas dels anys, per aquest motiu que us comentava, el de pensar que el treball dels historiadors ha de divulgar-se, que amb el pas del temps m'he anat convertint més en editor, en perjudici, diria, de la meva vessant d'historiador, si això és possible, que també crec que no. Vicent Baidal il·lustra o concreta el procés que va portar els valencians a considerar-se a si mateixos com a valencians. Que això fou així i que amb el pas del temps els nous pobladors que van arribar i repoblar el reialme valencià les dècades posteriors a la conquesta van anar prenent consciència de la seva valencianitat. D'això ja ho sabíem. El que no sabíem és que aquest fet es produí ja en una data tan primerenca com fou la meitat del segle XIV, poc més d'un segle després d'aquella data que considerem com la del naixement del nou regne, el 1238. Aquest fet va anar aparellat al moment en què es van consolidar les noves institucions
del nou subjecte polític, del nou país, les Corts i la Generalitat, fonamentalment. Unes institucions que van jugar un paper molt important en unificar la legislació del nou territori, que va xocar de front amb els interessos dels nobles aragonesos, sobretot dels aragonesos, que preferien regir els seus territoris pels furs d'Aragó, que els eren més favorables, enfront dels interessos ja clarament valencians, sobretot de les ciutats i viles reials, per regir-se pels furs de València atorgats per Jaume I. Com deia, el procés era conegut, però l'esforç per datar-lo amb precisió no estava tancat. No diré que ho estiga, perquè sempre pot aparèixer documentació nova que perfila alguna data, això els historiadors ho sabem, però és evident que el relat que ens presenta Vicent Baidal en el seu llibre està perfectament documentat i explicat, jo diria que sense fissures, i ens posa davant d'un magnífic treball d'investigació i ens aporta noves dades sobre el que podríem anomenar el naixement de la consciència, entre cometes si voleu, de la valenciania, de la consciència de pertanyença a una comunitat imaginada que abastava tota la geografia valenciana ja amb unes fronteres plenament definides i amb pocs canvis, tot s'ha de dir, respecte de les actuals. La datació que fa Baidal d'aquests, diguem-ne, orígens de la identitat valenciana coincideixen, si fa no fa, amb els anys en què el cronista Ramon Muntaner escrivia la seva crònica Giribella. Encara la data Baidal uns anys més tard. Llegint-lo, o millor, rellegint-lo, fa temps que jo havia arribat a pensar que les seues insistències, les de Muntaner, les seues insistències identitàries referides als valencians, potser ja indicaven una valencianització de les institucions i dels habitants del país. Unes insistències, i ho repeteix, només és una intuïció sense cap prova, que potser en realitat amagaven una preocupació del cronista per mantenir una identitat que començava a canviar. En fi, no ho puc fer llarg perquè en són molts a parlar, la taula avui està plena. Només diré que estic content d'haver editat aquest llibre perquè s'inclou plenament en la línia de publicacions que m'havia imposat des del mateix naixement de l'editorial Afers i que era que serviren per al coneixement de la nostra història, elaborada des de la nostra pròpia perspectiva i no ambicions i paràmetres analítics forans, per dir-ho d'alguna manera. Ni tampoc des de les perspectives més o menys sectàries que ens poden acabar fent mal. En definitiva, com deia John Fuster, un dels gegants sobre els muscles del qual hem avançat i molt els valencians les darreres dècades, sumar i seguir, això és la cultura. Sumar i seguir és el camí i l'esperit que he volgut que marcara el camí d'Afers. Això i que els nostres llibres foren editats en la nostra llengua. Uns paràmetres que compleix amb escreix, diria jo, i per això l'he publicat, el llibre de Vicent Baidal. Ho comprovareu en llegir-lo. I ara sí acaba. I acaba donant novament les gràcies ara als amics de la productora Granissat que han produït un vídeo en l'assessorament dels continguts del qual ha col·laborat també Vicent Baidal, el nostre autor, que han volgut estrenar avui i que ens mostraran al final de les intervencions. Tot just abans que pugueu comprar el llibre i ajudar a la manutenció de l'autor i de l'editor. I res, moltes gràcies novament als assistents i als que heu volgut participar en la presentació del llibre d'Afers. I novament gràcies al president de les nostres Corts. Estic molt content de tenir el president de les nostres Corts a la taula per haver donat suport al llibre d'Afers. Per a mi i per molts motius és molt important, Enric, que avui ens hagis acompanyat. Moltíssimes gràcies i ja està.